productes al 2x1 i d'altres amb descomptes de final de temporada. Això és el que oferien aquest cap de setmana els comerciants olotins que van sortir al carrer amb una doble campanya. L'Olot per dos s'ha fet coincidir amb la botiga al carrer. Per primera vegada, la rematada final de les rebaixes d'hivern s'ha sumat a les promocions 2x1, de manera que comerciants i botiguers van poder oferir un ampli ventall d'ofertes i descomptes. Com era d'esperar, les parades i els productes no van ser els únics que van omplir els carrers d'Olot tant dissabte com diumenge al matí. Garrotxins i visitants també van donar-se cita pels carrers de la ciutat omplint-los de moviment. Tot i el moviment que es veia a la ciutat, la valoració de la suma de les campanyes és diversa entre els comerciants. És positiu perquè altres anys havien sigut dies diferents i costava molt que la gent cada cap de setmana tornés a sortir. Ara, al ficar-ho tot en un mateix dia, hi ha més gent, inclús més que, per exemple, una sola botiga al carrer o un 2x1. La gent està com més animada a sortir. Realment hem tingut molta gent que ha entrat, que s'ha mirat, pels carrers hi ha molta gent. Jo, per mi sí que és positiva, però he sent molt més positiva, jo crec que a part d'això, no és final de mes, la gent tampoc ha cobrat i la gent, a veure, mira, però no tothom compra. He sent la setmana que ve, suposo, molt millor. Ens surt més bé tot junt, botiga al carrer i en l'Olot per dos, perquè ho posem tot en el mateix sac. Si no, llavors ens és una mica problemàtic, un dia tornar a venir, nosaltres ens és molt més beneficiós sortir al carrer. La botiga al carrer i l'Olot per dos han servit perquè els garrotxins i visitants poguessin gaudir dels descomptes i les promocions i acabar d'aprofitar les rebaixes d'hivern.